Todo empezó hace 6 meses. Recibí una llamada de Jenny. Quería que hiciera un documental para tratar de cambiar los hábitos de la sociedad que perjudican a los animales. Lo primero que pensé fue en los bocadillos de jamón, las croquetas de pollo y los huevos estrellados. ¿Por dónde empezamos? Jo crec que hem de venir a veure el documental, per una banda perquè realment ens falta informació i aprendran coses, també perquè s'entretindran, ho passaran bé, jo crec, i després perquè realment no en som conscients de que en el dia a dia moltes de les nostres accions tenen les conseqüències que tenen. Lana. Más lana. Más lana. Mangas de cuero. No som conscients de què s'amaga darrere de la nostra alimentació, de com ens vestim, de com ens entretenim, i el que hem volgut, doncs, com a principal objectiu, és mostrar els hàbits que fan, diguem-ne, que perjudiquen els animals, no? Els hàbits de vida, per tal de que les persones emprenguin una reflexió, en tinguin una clau per reflexionar i emprenguin consciència i, si és possible, si està en la seva mà, que actuïn per minimitzar aquest patiment. Jo crec que, com a mínim, hem de ser conscients. Si a més després som empàtics, ens posem a la pell de l'animal, entenem que no són objectes, sinó que són éssers que pateixen, i a més després actuem, doncs llavors ja seria perfecte. La veritat és que, excepte en alguns casos, que ara no us ho diré perquè seria una mica spoiler de la pel·lícula, que no ens han deixat anar a rodar, a la majoria dels llocs hem entrat a granges dient que estàvem fent un documental sobre la relació entre els humans i els animals, ens han obert les portes, hem anat a veure metges, hem anat a veure catedràtics, vull dir que no, ja no és algo tan estrany, jo crec, que algú vulgui parlar d'aquest tema. This cost us nothing. It's just that we shouldn't use animals. We just have to leave to cause suffering. Parecía sencillo, pero había un problema, que yo no estaba comprometido con la causa. El que no veureu són imatges desagradables, imatges cruentes, imatges explícites. El que veureu és molta gent de diferents àmbits que donen la seva opinió. Veureu també el procés meu personal, d'anar des de l'escepticisme i des de ser aliè al respecte animal a poc anar rebent aquesta informació i com la vaig processant i què vaig fent. I jo crec que veureu alguna situació divertida, inclús. Galletes con leche, cereales con leche. Bueno, claro, yo la leche y los huevos no los ponía en el grupo de animales muertos, porque... ¿Y los berberechos? ¿Los ponías en el grupo de animales muertos? ¿Atún? La industria alimentaria realmente es súper bestia, y tal como todas las animales, es muy bestia. Pero no por eso tengo que dejar de comer animales. Yo tengo el carnet de abonado del zoo, que puedo ir ilimitadamente, y entiendo que es una situación subóptima para un animal, es innegable, solo hay que verlo. Para mí que estén en Kenia, pero bueno, hay que ir a algún lado el sábado por la tarde y el zoo está muy bien. M'ha agradat moltíssim, és de veure aquest punt de contradicció tan forta i tan important, no? I com al final interpel·la, no?, la persona que està mirant, perquè em diu, és una decisió que tots portem a dintre i potser la més complicada és com anar solucionant el dia a dia d'aquestes contradiccions entre el desig nostre interior, no?, o la forma nostra de viure que hem anat tenint, amb el que s'hauria de fer per no provocar tant de patiment. Jo crec que és el punt fort del documental. Consumo animales, yo he visto la película porque este tema, bueno, lo conozco un poco y para cambiar de costumbres es muy difícil, necesita mucho tiempo. Creo que necesitará más años porque creo que no voy a ser vegetariano. Pero claro que hay que pensar eso y que hay muchas cosas como el sufrimiento animal que hoy en día es muy importante de pensarlo cada vez que haces un consumo. Bueno, m'ha agradat molt, sobretot perquè estava explicat des d'un punt de vista diferent. Jo, per la meva experiència, tots els documentals d'aquest tipus sempre s'estan gravat molt des de mostrar moltes imatges, que està bé que es mostrin perquè són les típiques imatges que ningú vol veure i que són la realitat, però crec que també fa falta documentals d'aquest tipus, d'un punt de vista més escèptic del per què s'ha de fer aquest canvi, per què hi ha aquests conflictes que tu reconeixes però que no t'acaben de fer canviar. Crec que ha portat un punt molt bo. Hi ha proteïnes vegetals molt bones que són de tota la vida, que serien les llegums, però no sé per què el que són restaurants encara no les fan servir gaire i crec que s'haurien d'utilitzar. Però el que és la meva vida sí que he fet un canvi molt gran. En quant a menjar, també productes de bellesa,
el que és el vestir, no compro res que porti pell, sempre miro l'etiqueta. Molt bé, molt ben explicat i molt, molt planer i que no deixa indiferent, això segur. Després de veure això, tinc un gos a casa i impacta molt, molt. I a més, cada vegada intento més anar pel camí correcte, però és molt difícil, i més veient això que qualsevol cosa que agafes al supermercat o qualsevol cosa que consumeix, la roba, el que sigui, tot influeix en tot, per tant, és difícil, però no et deixa indiferent, això segur. M'ha semblat bastant complet, està molt bé. Jo soc d'aquestes persones que no pot veure violència o imatges molt explícites i la veritat és que és un documental que si no fos vegana podria veure perfectament sense acabar tancant i marxant perquè hi ha alguna imatge massa forta. A vegades, encara que ja tinguis els motius molt, molt assimilats, és veritat que és diferent veure des del punt de vista d'un omnívor, quan tu ja fas molt i molt de temps que no ho ets, els arguments que tenen i com intentar contrarrestar-los. No?